Hola, bon dia a totes i tots. Com estem parlant tots de l'apagada d'ahir, alguna reflexió molt ràpida sobre Red Eléctrica Espanyola, que ara es diu Redella, que és l'operador del sistema, no? De la xarxa en alta tensió, de tot el sistema elèctric d'interconnexió, de la generació i la distribució. Aquesta xarxa ve de la xarxa d'una cosa que es deia UNESA, que era una patronal de les elèctriques espanyoles privades i que va ser l'única empresa que el Partit Socialista, en l'any 82, el Partit Socialista de Felipe González va nacionalitzar quan va arribar al poder. I per què la va nacionalitzar? Perquè era un desastre, perquè les empreses privades no havien invertit gens i la xarxa d'alta tensió estava que es queia. Es va fer una inversió molt forta per a millorar-la i per a estabilitzar-la, i quan va arribar Aznar, en el context de liberalització del sector elèctric per part de la Unió Europea de finals del segle passat, finals dels anys 90 del segle passat, Aznar va decidir privatitzar aquesta empresa, que era una de les joies de la corona del sector públic, amb l'excusa també d'així complir els criteris de Maastricht, etc. La qüestió és que es va quedar vora un 30% de propietat pública i es va aconseguir diners per a l'Estat i donar entrada a inversors privats. Clar, això canvia l'estructura i la dinàmica de l'empresa, perquè a partir d'aquest moment els inversors privats volen un retorn. Quan Zapatero, en 2005, va acabar de privatitzar un 10% més, de manera que l'Estat té un 20%, això li permet controlar l'empresa, posar ahí a les persones que manen, de fet, sempre manen persones que venen dels partits polítics i cobren uns sous bàrbars, però, clar, l'empresa és una empresa, en el fons, privada al 80% i aleshores té uns accionistes que demanen un retorn. És aquesta situació la més habitual a Europa? Doncs depèn. Diguem-ne que Espanya és molt semblant a Itàlia, Portugal està totalment privatitzada perquè van anar més enllà, el Regne Unit, per descomptat, està totalment privatitzada, França és una cosa estranya perquè és 100% pública, Alemanya té diverses empreses privades, però algunes amb participació pública, i a més té una dinàmica regional que també fa que tingui una certa tendència a invertir més, i els nòrdics tenen tendència a ser totalment públics. I com veieu, diguem-ne que la inversió en relació al PIB és diferent segons els països. Diguem-ne que es veu una certa relació entre que les privades, lògicament, inverteixen menys. Per què? Perquè han de donar beneficis. No és una cosa tan estranya. Diguem-ne que si agrupem per inversió a partir de 4 grups, els que són totalment privats, els que tenen menys de la meitat pública, els que tenen més de la meitat pública i els que són totalment públics, sí que se veu una certa tendència a que hi ha més inversió. A més, aquesta gràfica està feta ajustant per la mida de la xarxa per a que no hi hagi alteracions. Evidentment, cada país té un sistema elèctric, cada país té unes característiques, tant de generació com orogràfiques, com de mida, extensió, però jo crec que sí que se veu una certa relació. Aleshores, ens podríem plantejar si una de les coses que hem de fer no és revertir Redella, Red Eléctrica d'Espanya, al sector públic, és a dir, renacionalitzar-la.